Sembla que els diputats d'Esquerra i els de la CUP estan molt amoïnats per la segregació per sexe dins les aules. Quan hagin acabat, poden començar també per erradicar la segregació per sexe dins les mesquites. I no em diguin que no és el mateix perquè no és un equipament públic, perquè els hi puc ensenyar fotografies de diferents municipis del Principat de Catalunya on s'han cedit espais públics a comunitats islàmiques perquè apareguessin al carrer i s'ha produït segregació per sexe. On és la seva coherència? On és la seva indignació? Nens del país que trien com a primera opció l'escola pública i són obligats pel Departament d'Ensenyament a anar a la concertada i a assumir els costos que aquesta modalitat comporta. Tot perquè s'han de reservar places pels immigrants il·legals que arriben en un degoteig constant durant el curs i que accedeixen a l'escolarització gratuïta i pública, empadronant-se fraudulentament als nostres ajuntaments. És normal, això? Aquesta discriminació que pateixen els nostres fills per part de les institucions catalanes és justa? És acceptable? Posem un exemple pràctic, Canviem plaça pública per entrepà. El nostre fill té gana i ens el demana i ens trobem un desconegut que també el vol. Estic convençuda que tots els presents a ulls clucs el donaríem al nostre fill. És una actitud, una plaça pública no es pot partir. Una plaça pública no es pot partir. I he dit que substituïem el concepte plaça pública per entrepà. És una actitud extremadament humana, aquesta de protegir i vetllar pels teus. Vostès parlen tota hora d'humanitat, però es dediquen a aplicar discriminacions positives que van en contra dels propis i en benefici dels estrangers. Això no és humanitarisme, com ens volen fer creure. De fet, és una actitud profundament antihumana. Les famílies del país han de tenir preferència a l'hora d'escollir centre i l'única reserva de places que cal fer és per als infants amb discapacitat. La immigració il·legal que espoleix els nostres recursos sense contribuir al sistema no només no ha de tenir preferència d'accés als serveis públics i socials, sinó que ha de ser retornada immediatament al seu país d'origen. Catalunya és un país, no una ONG. Compartim els punts d'aquesta moció que pretenen preservar el model d'escola concertada i dotar de diferents opcions educatives les famílies del país. Sense l'existència d'aquests centres, les ràtios de la pública serien encara més inassumibles i els resultats acadèmics se'n veurien encara més perjudicats. Per això considerem important no continuar criminalitzant la concertada i dotar-la dels recursos pertinents perquè pugui alleugerir la sobredimensió de la pública. Cal cercar un equilibri que permeti millorar els resultats dels nostres infants. Votarem favorablement a molts punts de la seva moció, però no perdem de vista que allà on governen PP i Vox, la llengua catalana és arraconada. I per nosaltres aquest és un punt innegociable. L'escola en català, ara i sempre.